Avui presentem l'àrea d'igualtat, joventut i drets cívics a la campanya No i punt. És una campanya centrada en agressions sexistes durant les festes que té per objectiu central que tothom pugui gaudir de l'espai públic en, en llibertat. Quan hem, quan hem revisat el tema de les, de les agressions sexistes, ens vam trobar um, en que hi havia molt poques, molt poques dades. La, les dades en realment, realment són inexistents, o, o molt, molt, escasses. El, mos trobem això i les conclusions mos diuen que només són denunciats els casos, els fets més greus i que per tant queden normalment, normalment invisibilitzats, invisibilitzats tota una sèrie de comportaments eh, que també se podrien entendre dins el marc o s'han d'entendre dins el marc de les agressions eh, sexistes, dins de les agressions masclistes i que eh, alhora hi ha una mancança d'estudis com deia abans, sobre la incidència de les agressions sexistes a les dones. Crec que aquesta és la primera qüestió que, que hem de tenir en compte i que vam tenir en compte a l'hora de fer aquesta, aquesta anàlisi. Dins el marc de les agressions sexistes hi ha dos aspectes importants. Per una banda, la dificultat que té la gent per a definir eh, aquest concepte, el d'agressió sexista, i eh, tots els comportaments que suposen una, una agressió. A més d'això, a banda d'això, està la, la invisibilització social que tenen les, les agressions en naturalitzar-se determinades conductes. En, el, en el, la primera qüestió, la, la dificultat que se té per a definir clarament el concepte d'agressió sexista i tenen cabuda en, dins aquest concepte els fets més creus, que són, que són evidents, Uh, però també aquelles agressions que són més subtils, que per a algunes persones fins i tot poden passar uh, desapercebudes, però que, el, però que és, és evident que constitueixen una amenaça permanent per a, per a les dones que normalment les incomoden, les intimiden, i en el context de, de festes, de públics, a l'espai públic, també, també sol passar i, i evidentment uh, les dones ho, ho, teniu, ho teniu molt present moltes d'aquestes conductes, d'aquestes agressions més subtils o de baixa intensitat, diríem, no són, no són denunciades i, per tant, és molt difícil accedir a dades sobre, sobre, aquesta, sobre aquesta qüestió perquè són normalitzades, naturalitzades, incorporades a la vida de les dones com a, com a part fins i tot de la, de la pròpia cultura. Aquesta naturalització, aquesta quotidianitat de certs comportaments ens porta a aquesta invisibilització que deia abans de bona part de les agressions sexistes, especialment, insisteixo, les més, les més subtils, les de, les de baixa intensitat. Uh, Segons les, les dades que tenim de les denúncies fetes, uh, agressions sexuals en penetració, per exemple, uh, 2013 a les Illes Balears van ser 62, uh, 2014 58 i 2015 69 i després, eh, uh, hi ha un altre un, altres, um, fets denunciats també contra les llibertats sexuals, e, in, contra la indemnitat contra l'indemnitat sexual, uh, que tenim dades del 2013 i 2014, perquè encara no s'han publicat les dades de 2015, que són 299 al 2013 i 294 al 2014. Això, insisteixo, només les dades denunciades, el que ens fa pensar que, uh, hi ha una una qüestió darrera, una realitat darrera Eh, damunt la qual no tenim, no tenim dades i naturalment sobre la qual eh, també volem incidir en aquesta campanya que avui presentem. El 2014 eh, la Unió Europea va fer una un estudi sobre aquesta qüestió sobre violència eh, contra les dones amb una mostra de 42.000 dones de tota, de tota la Unió Europea i eh, ja se deia en aquest estudi que l'11% de les dones havien patit algun tipus de violència després d'haver complert els 15 anys. I Uh, el 5% de les dones de la Unió Europea havia estat uh, violada. Aquestes, insisteixo un cop més perquè és important, uh, només són les dades declarades i en molts en molt de casos la realitat és que no se no declaren. En l'assetjament sexual, uh, el que volem incidir en aquesta campanya uh, trobem uh, di diversos comportaments, formes d'assetjament físic, com ara uh, besades, abraçades, tocaments indesitjats, formes d'assetjament verbal, com a comentari, bromes sexualment insinuants que, que normalment ofenen, formes d'assetjament no verbal, també, com a mirades inapropiades o lesives que intimiden, i moltes altres conductes en aquest sentit. També s'inclouen el ciberassetjament, missatges de correu electrònic, SMS o de les xarxes socials, en aquest sentit que no són, que no són desitjats. L'objectiu, com deia al principi, és democratitzar l'espai públic perquè al final les dones tenen una percepció de molta més inseguretat a l'espai públic i és, una, i és una qüestió de democràcia que l'espai públic se pugui fer servir, el pugui fer servir tothom, en aquest cas particularment les dones, amb, el, amb la mateixa percepció de seguretat que, que els homes i que la resta, que la resta de, la, de la població. I en aquest sentit és, una, és un element en el qual, en el qual volem uh, influir aquesta campanya, que ara la, la directora general, ho estic segur, explicarà en més detall, eh, és una passa més per lluitar contra les violències masclistes, que és un dels objectius principals que ens van eh, proposar, que ens van determinar com a àrea d'igualtat i com a Ajuntament de Palma i com a govern municipal. Hem de eh, fer, continuar fent feina per fer un canvi uh, cultural, un canvi uh, de fons, perquè la qüestió de les violències masclistes és de fons i per això aquesta, uh, aquesta campanya és una passa més que hem de uh, compatibilitzar, hem de coordinar amb altres, amb altres eines, amb altres elements de, de lluita, no només de suport, evidentment necessari, que ja fem uh, a les dones víctimes de violències masclistes, a les seves filles i fills, uh, però també amb, amb un canvi cultural que hem, de fer, que hem de fer com a societat i en el qual les administracions han de tenir un pes important i per això continuem fent aquesta, aquesta crida social i és precisament el que volem fer amb aquesta, amb aquesta campanya que avui aquí eh, presentem. -"No hi és una campanya que comença aquest juny eh, de 2016 i que durarà com a mínim fins al 2019. Els objectius de la campanya seran principalment 5. Aconseguir una ciutat lliure de sexisme i d'agressions sexuals i sexistes, aconseguir que tothom pugui gaudir de les festes i de la festa i de l'espai públic sense sofrir violència ni agressions sexistes i sexuals, arribar i aconseguir la corresponsabilitat social en l'abordatge de les agressions sexuals i les agressions sexistes, perquè sabem que la violència cap a les dones és una cosa contra la que hem de lluitar totes i tots. També com a objectiu ens marcant donar suport i eines i estratègies per a poder identificar, prevenir i fer-hi front a aquest tipus d'agressions. I per últim, eh, així com ha apuntat el regidor, el que volen també és poder visibilitzar i posar damunt la taula i començar a parlar i tractar aquesta part de la violència cap a les dones que moltíssimes vegades queda molt invisibilitzada. En definitiva, el que volen fer des de la regidoria és aconseguir una ciutat lliure i segura per a on tothom, perdoneu, però sobretot les dones, puguin gaudir de l'espai públic i de seu oci i temps lliure lliures de violències masclistes. Uh, la campanya està orientada a la població en general fent accions específiques cap a la joventut, però joventut entesa at de manera ampla, des dels 15, des del començ de l'adolescència, diguéssim, fent-se els 30-35 anys. Uh, com podeu veure els materials, interpel·lant directament a tres grups de persones. Les persones possibles agressores dient clarament que l'alcohol, la festa i el lligar no són excusa ni legitimen les agressions sexuals ni sexistes. Interpel·lant també a les persones agredides, que normalment són dones, uh, per a recolzar el seu procés d'empoderament i donar suport a la possibilitat que diguin no, perquè vos recordant que sempre no és no. I si una, una dona tria en el seu moment d'oci, en el seu moment d'espai públic, dir no, això s'ha de respectar. I també interpel·lam a la col·lectivitat, no? a les amigues i amics que estan compartint el moment de festa i de temps lliure amb aquesta dona o aquesta persona agredida, i a les persones també que comparteixen la resta de l'espai, perquè, com sabem, eh, eh, el grup, la col·lectivitat, pot aturar també tot aquest tipus d'agressions. Noi Punt serà una campanya de continuïtat on abordarem les diferents manifestacions de la violència sexual i la violència masclista. Sexista, perdoneu, i masclista, està clar. Per aquest estiu ens hem centrat en les festes populars i les activitats i esdeveniments que s'adurran a terme al carrer. Per aquest estiu ens plantegem tres tipus d'accions principals. La difusió de la campanya mitjançant materials pòsters, opis, flyers, que estaran als equipaments municipals, OACs, biblioteques públiques, casals de barri, etc. La presència física a diferents festes d'estiu, mitjançant monitors i monitores que explicaran la campanya a les persones que estiguin participant d'aquesta festa. I també ens plantejam i ja hem encetat la línia de col·laboració amb les entitats ciutadanes de la nostra ciutat perquè volen que aquesta campanya sigui una campanya no només de l'Ajuntament sinó de tota la ciutadania, de totes i tots. A dia d'avui ja tenim el compromís de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes i de Creu Roja Joventut i de les entitats que participen del Consell de Dones. A més, ja seguim treballant, ja han fet el contacte amb unes 15 entitats més per tal d'aconseguir la seva col·laboració. El punt d'arrencada serà la rebel·la de Sant Joan, que tindrà lloc al Parc de la Mà, i allà serà la, el primer moment, el primer dia on tindrem la presència del, mon, del monitoratge. A més, aquesta presència física a les festes es repetirà a les verbenes i a les festes d'estiu, de les barriades de Palma, concerts de caràcter multitudinari i altres tipus d'esdeveniments, com per exemple esdeveniments esportius.